L'Associació Amics del Tren Olot Girona, igual que en anys anteriors, farà durant aquest 2014 la famosa activitat del tren tripulat a l'antiga estació de la Vall d'en Bas. Circularà el segon diumenge dels mesos d'abril a juliol i de setembre a desembre, d'11 fins a la 1 del migdia. De gener a març restarà tancat degut a la climatologia i el mes d'agost per vacances. És una activitat divertida per a tota la família i sobretot per als més petits. La pobresa té noms i cognoms. Demà hi podria haver el teu. Fes-te voluntari o fes la teva aportació a Càritas Garrotxa. Truca'ns 972 27 28 40.